Bruna! Bruna, vine. Bruna, seu. Aquí. Bruna, seu. Té, Bruna. Bruna, té, seu. Va, Bruna. Hop. Daya? Daya? Vine cap aquí. Espera, que el fotré, és que em pensava... Això com ho puc fer perquè no la... Res, tranquil, ja Sí? Sí, per poc ja està. No, posa-li, sí, però vull dir que posa-hi així amb un llaç. Sí, li fotrem... Ai, perdó. Vine, que fotem el transporter. Vine. Aquí va, ara? Molt bé. Té, si vols filmar ja el vaig apuntar jo. L'he fotut de qualsevol. Quina Daya?